Hola, Maldi. Doncs mira, hi ha exactament la mateixa quantitat d'artesans que l'any passat, són en total uns 47, i això sí, n'hi ha que van passant i que van canviant perquè Marratxí és seu nacional d'artesans d'esfanc de tot Espanya, i n'hi ha que van venguent d'altres llocs que després veurem i coneixerem, com per exemple un guany d'Astúries. Mira, ara aquesta gent mira en una greixonera i tenim aquí en Bernat. Com anam? Va bé, molt bé. Bueno, Bernat, jo de les greixoneres és un dels productes més venuts de la Fira d'Esfanc. Bueno, el més tradicional de Pàrtol, el que se fa un temps i se segueix fent. Molt bé, i podem trobar greixoneres de quin preu a quin preu, per exemple? Bueno, hi ha tota mida, d'un euro i mig fins a 70 euros. Un euro i mig serà una greixonera per fer just un friat, eh? D'una petita. Petita, no és molt grossa. Bé, aquest senyor compra una greixonera, però ja te vaig a veure l'os, ben, què diuen. Hola, com anam? Bones, com va? De bon sou? D'aquí de Marratxí. De Marratxí, molt bé. I vosaltres cada any comprau qualque cosa toca? Algo. Algo compramos, siempre pasamos a dar una vuelta y hoy, por ejemplo, hemos comprado unas cositas. Ben, que ho compras, ho poden veure. Unas figuritas. Ah, unes figuretes. No són d'aquí, però hemos comprado también d'aquí. Ah, clar, he comprat una greixonera de Mallorca, en aquest cas de Pòrtol, i què és això? Una muñeca. Ah, l'Erta no l'espanyem ara per Mossoró. Bé, veiem que és una pepa, entenem que és guapa, la veiem tapada, però bé, la qüestió que participeu, ja sabeu que heu de coure, no? Que heu de fer... Sí, arroz brut. Arroz brut. Bé, si és bo, ja m'ho avisareu. Molt bé. Vinga. Bona feina. Que vagi bé. Bé, exacte, perquè a més, diuen que han de fer aquestes coses i tot surt com a més bo si ho fan amb una greixonera. És que la greixonera cuina diferent. Sí? Ah, que sí, ah, que sí. Ara jo ho dic i penses que sé cuinar molt. Sí, com jo, ben igual. Ho sé de tota la vida. Exacte. Queda bé. Queda bé, Amali. Bé, la qüestió. Mira, nana Cecília Salomón, de Palma, no és, però ja sé jo. Molt bé. Escolta, mira, espera. Però nana Cecília és la responsable de tot això. ¿Qué tal, cómo vamos? Muy bien. Bueno, vamos a ver. ¿Todo eso lo hace tu mujer o también echas mano ahí? Hacemos las cosas juntos, sí. Ah, molt bé, molt bé. Bueno, hem de dir que hi ha un pot de tot i que no només hi ha la part tradicional, sinó tot això que veus aquí. Per exemple, què és el que més destacaries de vuestro trabajo? Bueno, nuestro trabajo es un poco fusionar el metal, hacemos muchas cosas combinadas. Fusta, vany, també. Sí, hacemos como un collage de distintas cosas, ¿no? Y fundamentalmente mezclamos y utilizamos el hierro, mezclándolo con el barro. Y también veo, ¿no?, productos como, por ejemplo, estos ajos que nos estamos enseñando, o algunas frutas, ¿no? Sí. Que reproducís, que parecen de verdad, ¿eh? Como una verdulería. Mira tú. De cerámica. Mira tú. ¿Quién pruebas, eh? ¿Quién pruebas torrats? ¿Has visto? Quina bonada, Madri. Eh? Naranjas. Pareix de veres. Oye, pareixen de veres. Bueno, vosotros tenéis la frutería en casa, ¿verdad? Frutería. Muy bien, venga, que vaya bien. Bueno, anem aquí de sal perquè aquí de sal tenim una altra opció, i és, per exemple, aquest altre tipus d'artesania en fang. Aquí tenim que, com veus, estan fent a mà, estan pintant. Mira, te queremos, papá. ¿Qué tal? ¿Cómo va? Hola, buenas tardes, muy bien. Bueno, a ver, todo eso que vemos aquí, estas lámparas tan chulas, las haces tú, ¿verdad? Las lámparas en concreto las hacemos a medias, porque el alambre es de acero y es muy duro, entonces hace falta mucha fuerza para poder manipularlo, entonces lo hace él y yo después le pongo el papel, lo barnizo y lo engarzamos en cerámica. ¿Qué te parece, Alvi? ¿Quién es como el más chulo, el Madri? Bueno, por ejemplo, estas hadas que veo que aquí se iluminan, ¿no?, con una vela. Van con una velita por dentro. Muy bien. ¿Y cuánto tiempo hace que te dedicas a esto de la artesanía con el barro? Pues 22 años. ¿22 años? ¿Y se puede vivir bien o qué? Hay que lucharlo. Hay que lucharlo, ¿verdad? Hay que lucharlo, sí, por supuesto. Bueno, mira, todos los gremios, imagino, ¿no? Bueno, mira, fan unes coses tan guapes com aquesta, ensenya-lo, mira tu. Nosaltres també vos estimem moltíssim i per això tornarem a connectar en directe d'aquí a un minutet, perquè hem de veure més coses en aquesta Fira del Fang. Fa 30 anys que hi ha aquesta Fira del Fang. Ara tornem, fins ara.